El futbol i l'esport en general és una de les grans manifestacions per les quals podríem identificar el segle XX. Des de finals del XIX fins a finals del XX hi ha un salt espectacular en la propagació de l'activitat esportiva, tant en el terreny de la pràctica individual en societats avançades de les persones, com en el terreny de l'espectacle. I la televisió i els grans esdeveniments passen a ser, més que pròpiament competició esportiva, espectacle. Aleshores, les grans marques, les grans potències, els grans interessos aprofiten el món de l'esport per vehicular la seva publicitat, la seva imatge, aquelles qüestions associades al seu poder. Si nosaltres aquí, els que comentem els grans esdeveniments, incorporem cultura, referències històriques, bon domini de la llengua, apreci per la normativa lingüística, estem donant a una gran quantitat de persones unes idees que entenem que són bones, interessants per la societat, que tenen valor social i que, a més, es difonen amb un aparador amplíssim per la magnitud i l'interès que l'espectacle esportiu reclama. Un narrador d'esports té algunes dificultats inherents a la professió. Una dificultat primera és descriure el que passa perquè la persona que no veu l'esdeveniment se'l pugui imaginar. És clar, el ritme de la descripció ha d'anar al ritme del joc, i a vegades el ritme del joc s'accelera i aleshores la descripció ha de suprimir parts de la narració, perquè no pots dir en paraules tot el que voldries dir si haguessis d'explicar tots els detalls, perquè la pilota el porter ja l'aturada, per exemple, i has d'arribar a dir el que l'atura el moment que l'atura. La graderia no pot cantar gol i tu encara estàs explicant una cosa que ha passat abans. Per tant, has de suprimir. És allò que en editatge podríem dir editar abans, no editar després. Però, esclar, també has de tenir en compte que hi ha gent que t'escolta i veu la televisió. Aleshores, la descripció potser ja no és tan imprescindible. Però també hi ha gent que vol saber com descrius. És a dir, també hi ha gent que agraeix que li estiguis dient allò que veu amb algun comentari que consideris que pot enriquir el fet narratiu. No? És clar, quan jo vaig començar a fer futbol en català, com ara se'm preguntava, veníem d'una tradició que tot el futbol es feia en castellà. I per tant convenia començar a consolidar, primer a proposar i després a consolidar, algunes estructures lingüístiques en català. I a més, com que feia molts anys que des dels mitjans de comunicació no es parlava en català, algunes paraules els catalans les deien en castellà. Com per exemple anem al palco. Clar, en català era llotja. Si nosaltres dèiem llotja, corríem el risc que la gent no ens entengués, perquè la gent estava acostumada a dir palco, o a dir césped, o a dir bosson. Aleshores, si nosaltres haguéssim seguit la idea de dir com que la gent parla així, parlem així, hauríem traït la llengua. No hauríem fet cap favor a la llengua. Nosaltres vam proposar dir gespa, els jugadors salten a la gespa, el porter s'ha estirat, la gespa està molt alta, la gespa està humida, la gespa... Al cap de dos dies de dir la gespa alta, baixa, humida, el porter, el camp... Tal, la gent va començar a dir gespa. I quan vam dir que la llotja del Bernabéu aplaudeix, doncs la gent va començar a dir la llotja del Bernabéu. Perquè és que nosaltres som prescriptors de llengua. Els mitjans són prescriptors de llengua. Això que alguns diuen que els mitjans han de parlar com parla la gent és propi de llengües vençudes. Els mitjans han de parlar com s'ha de parlar. I la gent, escoltant com s'ha de parlar, parla com vol, però sap quina és la referència. Si la gent, que sempre ha de parlar com vol i ha de ser absolutament sobirana de parlar com vulgui, té referències que no són vàlides, la desorientem. Als anys 20, la comunicació pública era mínima. Diaris i poca cosa més. Per una qüestió gairebé màgica, un enginyer que es deia Guillem, a un hotel que hi havia a la plaça Catalunya de Barcelona, va posar un emissor i es va començar a sentir una veu que podies escoltar des de casa amb un aparell de ràdio.
això va ser un invent extraordinari, no? Esclar, no era molt popular perquè calia un cert coneixement tecnològic i tenir uns aparells, oi? Però amb el pas de pocs anys ja es va fer molt popular. Va venir la guerra, després de la guerra la ràdio va ser molt popular, però als anys 50 va venir la televisió. Llavors la gent va dir, ara que ve la televisió, que hi ha imatge i so, la ràdio, que només és so, la reconeixerem. Mentida. La televisió ha vingut, la televisió s'ha instal·lat i la ràdio ha continuat existint. Després han començat a sorgir noves possibilitats de comunicació, noves plataformes. Ara tenim, no falta que us expliqui, tots els mitjans audiovisuals, tota la capacitat de la xarxa, però la ràdio té un valor únic, que és el valor de la veu. I els humans tenim en la veu una capacitat d'articular el pensament, el llenguatge, i això és un valor que no caduca. Escoltar una veu, sentir una idea donada amb una veu, o escoltar una música, escoltar un so. És clar que hi ha mecanismes, que hi ha fórmules per portar so a sobre sense la ràdio, però la ràdio també t'informa, la ràdio també et distreu, la ràdio també t'acompanya. La ràdio trobarà el seu espai segur en el futur i s'adaptarà com s'ha adaptat quan ha vingut la televisió al segle XXI.